8 anys. La meva pel·lícula preferida és Frozen, perquè ella congela les coses. El meu menjar preferit és macarrons amb nata, perquè m'agrada molt. El meu esport preferit és karate, perquè és un esport guai. De gran vull ser professional, perquè m'agrada. Durant el meu temps lliure m'agrada anar al parc a jugar amb els meus germans. Jo som María Estefanía. Som de Brasil i tinc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Campeones, perquè és molt divertida quan fan el tonto. El meu menjar preferit és la carn, perquè és molt bona. El meu esport preferit és córrer, perquè és molt bona per a la salut. De gran vull ser policia. Durant el meu temps lliure m'agrada jugar perquè és molt divertit. Som d'Eivissa i tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Transformers, perquè són cotxos. El meu menjar preferit és espaguetis amb nata, perquè són bons. El meu esport preferit és la gimnàsia rítmica, perquè vull aprendre més. De gran vull ser dissenyadora, perquè m'agrada dissenyar. Durant el meu temps lliure, m'agrada anar de viatge, anar a passejar al camp i jugar amb els meus germans. Mohamed Belau. Som d'Argèlia i tinc 9 anys. La meva pel·lícula preferida és Hotel Transilvània 2 perquè fa gràcia. El meu menjar preferit és xocolata calenta i espaguetis perquè són bons. El meu esport preferit és futbol perquè hem de treballar en equip. Durant el meu temps lliure m'agrada anar al camp de futbol perquè te deixen jugar al futbol. De gran vull ser futbolista perquè m'agrada. Som de Marroc i tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és la del Grinch, perquè el Grinch és molt graciós. El meu menjar preferit és espaguetis amb salsa de tomàtiga, perquè m'agrada molt la salsa de tomàtiga. El meu esport preferit és el bàsquet, perquè m'agrada molt encestar. De gran vull ser constructora perquè m'agrada construir. Durant el meu temps lliure m'agrada jugar amb els meus amics perquè jugam a jocs molt divertits. Enrida Bencassim. Som del Marroc i tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Capitán Calzoncillos perquè l'hipnotitzen uns nins i es converteix en un superhéroe. El meu menjar preferit és ou amb arròs blanc perquè està molt bo aquest menjar. El meu esport preferit és el futbol i el surf perquè és divertit. De gran vull ser bomber perquè ajudaré a la gent. Durant el meu temps lliure m'agrada veure la tele i jugar amb el meu germà petit. Jo som Ikram, som de Fes, tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Ralph Romp Internet. El meu menjar preferit és bròcoli perquè té vitamines. El meu esport preferit és boxar perquè és competitiu.
De gran vull ser advocada perquè m'agrada molt. Durant el meu temps lliure jugo amb el meu germà als superherois i vull anar al Disneyland París. En Mohamed Bouchata, som de Marroc, tinc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Capitán Calzoncillos i els Guiris. El meu menjar preferit és macarrons i espaguetis, perquè són molt bons. El meu esport preferit és futbol i handbol. Perquè són divertits. De gran vull ser pilot d'avions. I de temps lliure vull jugar amb el meu germà Yo soy Nazara Camila, yo soy de Colombia y tengo 8 años. Mi película preferida es Princesa. Mi comida favorita es espaguetis. Mi deporte preferido es patinaje. Durante mi tiempo libre me gusta jugar. Som de Mallorca i tinc 9 anys. La meva pel·lícula preferida és Harry Potter perquè fa màgia. El meu menjar preferit és la paella perquè m'agrada. El meu esport preferit és handball perquè m'agrada. De gran vull ser professora. Durant el meu temps lliure vull passejar amb la meva germana. Som de Marroc, tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Aquaman, perquè m'encanta. El meu menjar preferit és el peix amb arròs, perquè m'encanta. El meu esport preferit és el futbol, perquè és molt bo. És un esport molt divertit. De gran vull ser futbolista perquè sé jugar. Durant el meu temps lliure m'agrada fer esport i ajudar al meu pare i la meva mare. Jihad Jaulani Benji Saroni, tenc 8 anys, venc de Marroc. La meva pel·lícula preferida és Small Fruit, perquè és molt divertida i graciosa. El meu menjar preferit és l'arròs, perquè és molt bo. El meu esport preferit és el futbol, perquè és molt divertit. De gran vull ser arquitecte, perquè m'agrada treballar als edificis. En el meu temps lliure vull fer esport, perquè és molt bo pel cos. Sara Marchand, som del Marroc i tenc 9 anys. El meu menjar preferit és el cuscús, perquè té pastanaga. El meu esport preferit és la natació, perquè he après a nedar. De gran vull ser professora, perquè vull
als nins coses sobre la terra. Durant el meu temps lliure m'agrada anar amb el meu pare i la meva mare a passejar i jugar amb el meu pare. Jo soc la Elisa García Fernández. Soc d'Espanya i tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Las Gitanas, perquè és molt bona o xula. El meu menjar preferit és espaguetis amb nata. El meu esport preferit és futbol perquè m'agrada molt. De gran vull ser doctora perquè m'agrada molt. Durant el meu temps lliure m'agrada anar al parc. En Jairo Mesa Rodríguez, som de les Illes Balears, Eivissa, i tenc 9 anys. La meva pel·lícula preferida és Coco, perquè és de música. El meu menjar preferit, l'arròs amb marisc, perquè m'agrada el marisc. El meu esport preferit és el futbol perquè m'agrada jugar amb els meus amics. De gran vull ser gamer perquè m'agrada els videojocs. Durant el meu temps lliure m'agrada anar al cinema. Sean Daniel Mihai. Som de Romania i tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Aguamar, perquè és d'un home que està davall del mar. El meu menjar preferit és la sopa, perquè la meva mare la fa molt bé. El meu esport preferit és el futbol, perquè m'agrada molt, perquè jugam en equip. De gran vull ser futbolista. Durant el meu temps lliure m'agrada anar al parc al costat de casa i anar a la platja amb els meus amics. Jo soc Steven Monto. Vengo de Barcelona, tenc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Ralph Ron Internet. El meu menjar preferit és macarrons amb nata perquè m'agrada molt. El meu esport preferit és handball perquè m'agrada jugar a la meva mare. De gran vull ser futbolista. Durant el meu temps lliure m'agrada anar al cinema. Jo som en Brian i som de València i tinc 8 anys. La meva pel·lícula preferida és Grinch perquè mola i fa gràcia. El meu menjar preferit és la pizza perquè m'agrada el formatge. El meu esport preferit és bàsquet perquè mola. De gran vull ser infermer per curar els malalts. Durant el temps lliure m'agrada jugar amb els meus amics. Jo som en Santiago Ochoa Nino, som de Colòmbia i tenc 9 anys. La meva pel·lícula preferida és Coco, perquè és de música. El meu menjar preferit és la paella, perquè m'agrada l'arròs de la paella. El meu esport preferit és el futbol, perquè m'agrada jugar en equip. De gran vull ser futbolista, perquè m'agrada jugar a futbol i perquè m'agrada jugar a la pilota. Durant el temps lliure m'agrada jugar a futbol. Som de Paraguai i tenc 8 anys.
La meva pel·lícula preferida és Glass, perquè és molt bona i és d'acció. El meu menjar preferit és l'espagueti, perquè m'agrada molt. El meu esport preferit és el futbol, perquè és molt divertit. De gran vull ser futbolista. Durant el meu temps lliure m'agrada jugar al Fortnite, perquè em diverteix.